Durant el transcurs de la vida, la dona té una sèrie de canvis tant a nivell psíquics com físics. Però què passa quan es fan grans? Com afronten l'envelliment? Envelleixen igual els homes que les dones? És un efecte social, de salut, economia? Avui en parlarem. Parlarem a l'Ind dels Savis del tema de l'envelliment de la dona. Ho tenim tot preparat? Doncs comencem. Envellir és una etapa més del cicle vital d'una persona. El com ho fem té molt a veure amb la trajectòria de cada un. Un dels fets més significatius d'aquest segle ha estat la progressiva longevitat de la població, que en el cas de les dones situa la seva esperança de vida 7 anys per damunt de la dels homes. Les dones sumen un 22,20% més que els homes en el segment d'edat comprès entre els 65 i 80 anys i un 92,50% en el de més de 80 anys. L'envelliment no és el mateix per una dona que per un home. Factors socials, econòmics i de salut determinen diferents situacions en la vellesa. I per parlar del tema d'avui a la Nit dels Savis ens acompanya l'Antoni Salvà, que és el director de la Fundació Salut i Envelliment de la Universitat Autònoma de Barcelona, la doctora Bru, que és del Comitè d'Igualtat de la Universitat de Barcelona i també radiòloga, i la Carmen Pablos, que és la presidenta de l'Associació de Viudes de Terrassa. I a més, porta el col·lectiu. Avui tenim el públic de l'Associació de Vídues de Terrassa. En tenim poques perquè altres s'han anat de vacances o tenien coses al metge, coses que passen amb l'edat i coses que passen en aquest col·lectiu. Per començar, primer de tot, Antoni, a mi m'agradaria que ens expliquéssim el tema de la Fundació Salut i Envelliment, quins són els objectius i, més que res, doncs, quina és la vostra funció. Molt bé, doncs, la nostra funció està relacionada sempre amb el camp de la salut i, de vegades, amb el camp de l'envelliment. De fet, ens dediquem a tres coses fonamentalment. Una, formació, i per tant tot el que són programes de postgrau i cursos dedicats a professionals de la salut. Segona àrea, ciutadans i pacients. És una àrea bastant nova, a la que el que volem és conèixer quines són les necessitats dels ciutadans i dels pacients en relació a la seva salut i també quines són les seves relacions amb el sistema sanitari i alhora al revés, no? Quines són les preocupacions del sistema sanitari en relació a les necessitats dels ciutadans i dels pacients. Això és la segona àrea d'activitat. I la tercera àrea és la que està pròpiament dedicada a l'envelliment i aquí fem dos tipus de coses. Una, recerca, la recerca sobretot sobre els hàbits de vida saludable i sobre aquelles coses que tenen a veure amb la prevenció de la dependència. Un dels problemes que tenen les persones conforme es van fent gran és la possibilitat d'esdevenir dependents i l'objectiu fonamental de l'àrea de recerca amb envelliment nostre és la prevenció de la discapacitat, la prevenció de la dependència. Una altra àrea de treball seria l'actuació directament, com nosaltres podem promoure i podem arribar al ciutadà a base de, per exemple, tallers que promoguin l'envelliment actiu, l'envelliment saludable, no? I un tercer, que està més en el terreny del que en podríem anomenar consultoria, que té molt a veure amb els serveis per gent gran. Diguem-ne que aquest és una àrea en la que treballem molt amb les administracions, tant amb els ajuntaments, com amb la Generalitat, com amb la Diputació, tant pel que fa a residències de gent gran, com serveis de salut, com també centres cívics o casals, etc. No? Això són les tres grans àrees d'activitat. Les àrees i les línies. Bé, que són una fundació molt activa i, bueno, tot és per un tema d'envelliment actiu i per una millora de qualitat de vida de moltes persones. Jo suposo que també la doctora Bru, que és del Comitè d'Igualtat, ens agradaria doncs, que ens expliquessis què és el Comitè d'Igualtat que tenim a la Universitat de Barcelona. Bé, hi ha el comitè gran, diríem, de tota la universitat. Jo estic a la Facultat de Medicina, no? Llavors, el nostre objectiu en aquell moment està més, diríem, en una etapa prèvia. Prevenció de violència, d'assetjament sexual, d'assetjament laboral, diríem, i la visibilitat de les dones al treball, la promoció de la dona al treball, la defensa dels drets d'igualtat de la dona. És a dir, que la nostra comissió està a la fase, diríem, en què les dones estan treballant i que se suposa, bueno, ens anem fent gran totes. Però el rol ha anat canviant, perquè abans, fa unes dècades, les dones eren més d'estar a casa, d'estar amb el marit, amb el fill, i cada vegada tot aquest rol, per sort, ha anat canviant i la dona és més treballadora. Bueno, jo quan vaig començar a Medicina érem el 10% a la facultat i ara són els 60-70, i ara tornen a haver-hi més nois. Però vull dir, hi ha hagut un moment que eren el 80% eren dones.
És a dir, evidentment les dones estan a la vida laboral contínuament i estan aportant moltíssim. El fet és que, bueno, entraria no dins del tema de l'envelliment, sinó del tema d'igualtat, el sostre de vida que s'ha dit, que es progressa fins a un cert nivell i els papers més importants habitualment el tenen els homes. Ens costa de sobrepassar un nivell de responsabilitat per múltiples factors que tampoc estan tan clars. Però a poc a poc es va guanyant, no, això? Poquet a poquet el tema de responsabilitat sembla que es pugui guanyar, o almenys en la mentalitat. En un estudi que vaig fer no fa 3 anys respecte al número de professors que hi havia a la facultat i el número de dones que tenien currículums de màxim nivell dins de l'hospital, hi havia una desproporció increïble. Increïble, fins i tot es va molt lentament. Lentament. Per això hi ha aquests comitès, si no, no caldria. Clar. Una vegada, doncs, després d'aquest comitè, una vegada la gent acaba de treballar, que diem la jubilació, creieu que envelleixen igual els homes que les dones, Antoni i Conxita? Com ho veuria, doctora? Opinions personals, eh? Opinions personals, eh? Personalment, com ho veus? Jo penso que les dones estem més ben preparades per envellir, en el sentit que potser les que viuen de ser guapes no, perquè això costa, no? Estèticament no, oi? Clar, no, però les que viuen de tenir una cara de 20 anys, doncs és molt difícil conservar-la als 40. Clar. Però fora d'això, les dones anem evolucionant, jo crec que d'una forma més paulatina, potser perquè estem en més contacte amb, no tan sols amb la feina, sinó amb la vida familiar, i els fills es van fent grans, i apareixen els nets, i ens anem adaptant a aquest rol d'aquests més grans. I en canvi els homes és com si... Això és una meva opinió, eh? Però com si es fessin grans al moment de la jubilació, només. En aquell moment diuen, ai, què m'ha passat? Ja m'he jubilat. Jo crec que hi ha aquest aspecte, un aspecte psicològic, però des del punt de vista estrictament físic hi ha evidències diferents, evidències clares. L'epidemiologia ens ho ensenya, això. O sigui, per començar, les dones viuen més que els homes. Algunes malalties les tenen més freqüentment les dones que els homes. Algunes causes relacionades amb malalties greus, fins i tot amb la mort, són diferents les dones que els homes. Per tant, des d'un punt de vista estrictament físic, en moltes coses són diferents. Això no vol dir que l'impacte que tinguin aquests problemes de salut els visquin de la mateixa manera si un té una artrosi o un altre té una artrosi. Aquí poden haver-hi aspectes psicològics i estaria potser d'acord amb el que deia la doctora, que les dones probablement saben agafar millor l'època de l'envelliment i probablement aquella que té a veure amb el moment potser més crític pels homes, que és la jubilació. Aquell moment en què un deixa de treballar. I probablement les dones, perquè les dones al llarg de la vida assumeixen 2 rols clarament. Ara probablement això anirà canviant, però clarament assumeixen 2 rols. El rol laboral, el rol de la feina, igual que els homes, però a més continuen assumint un rol en el control de la llar, en el control de la família. I això fa que en el moment en què en deixen un dels 2, encara ens n'hi queda un. Clar. I per tant és un trencament menor. En canvi, els homes, tradicionalment, això no vol dir que tothom sigui igual, però tradicionalment orienten molt més la seva vida en el rol laboral, a la seva feina. I aleshores, el dia que se jubilen, el dia que deixen de fer la feina, es troben realment buits, en una situació... Amb una buidor impressionant. Evidentment, això no podem generalitzar-ho, clar. Però és una tendència que encara avui és així. Sí. Carmen, vostè que és la presidenta de l'Associació de Vídeos de Terrassa, com ho viu i què en pensa? Jo penso que d'envellir envellim tots, no? I és molt personal la manera de fer-lo. Cada vegada tenim d'aprendre més a fer-lo, perquè des de luego és com a tot, no se n'ha ensenyat. Tal com vas vivint, vas aprenent coses. Però igual la dona potser està més preparada a tot això. Sí, és això. Quan llegues a una edat, doncs tens un altre medis. Un altre medis, sí. Altres medis, i t'adaptes més a la vida que no, jo penso que els homes, les costa més amb ells. Només cal veure quan es queda una viuda o un viudo. Com canvia? La viuda s'espavila més i l'home no? És que continuem igual la vida, aunque con menos sentis, con más sentis, con los que sigui, però nos adaptem i seguim. I arropem els fills, arropem a tothom. Els homes se veuen perduts. Jo he conegut alguns i és que no saben, avui en dia, gràcies a Déu, els fills nostres ja comencen a saber fer coses de la llar i tot això. Però és que n'hi ha de la nostra edat que
que no sabem fer res. S'hauran d'apuntar algun taller de cuina, algun taller per aprendre alguna cosa. No és de cuina solament, sinó de tot. En general. Perquè inclús per sortir, sortir, anar de passeig, no ho saben. Els hi costa. Els costa anar a sortir... Antoni, tu l'any passat vas participar en una jornada, que era envelliment de les dones de diferents àmbits, diferents prismes. Com va funcionar, alguna valoració de la taula rodona? Sí, fa bastant de temps ja d'aquesta jornada, o sigui, fa un any. En aquella taula hi havia diferents perspectives de com envelleixen les persones. A mi em va correspondre parlar de l'envelliment més de l'òptica físic, com a metge, com a professional de la salut, però hi havia altres visions. Jo crec que va ser una taula que va tenir l'interès que tothom estava molt sensibilitzat pel tema de la dona, totes les persones, i els assistents també. Això sempre facilita molt el debat. Hi havia un públic molt disposat i molt agraït, però realment es van posar sobre la taula tots aquests aspectes que fan que l'envelliment dels dos gèneres tingui alguns matisos, tingui algunes diferències. Jo penso que, a veure, segurament si ara haguéssim de posar en percentatges, i això lliga amb la primera pregunta també, hi ha moltes coses que són iguals. El que passa és que fins i tot coses iguals es poden viure d'una manera diferent, i això és d'alguna manera el que en aquella jornada es va posar sobre la taula i es va discutir. Anem ara al carrer, vull anar al carrer, aviam què en pensa la gent, perquè a part de la taula tenim carrer, aviam què pensa la gent del tema de l'envelliment de les dones. A ningú li agrada fer-se vell, veure les arrugues, veure que el cos ja no funciona com abans, llavors... Evidentment intentes buscar la manera de que no es noti tant. Últimament som més presumidos que les mujeres. Molt convençuda que és una cadena a la vida, no tinc cap problema. I jo porto bé. Ara comprenc que si hi ha gent que es fa gran, no té ningú que l'ajudi, que el cuidi si està malalt, doncs llavors ja és portar-ho malament. No malament, és que no té cap més remei, no? Aguantar-se. Però sí que s'hauria de poder ajudar a molta gent que no pot, que no té... qui l'ajudi. Sembla que els homes ho veiem millor que les dones. Les dones, doncs, suposo que l'aspecte físic per elles és més important. Espavilem més. I sempre busquem alguna alternativa per treballar, per ajudar els nets, per llegir, per anar a conferències, per anar a la universitat com jo, per fer coses. Bueno, depende cada casa, porque yo con mi señora veo bien. Entonces, si la faena la repartimos entre los dos, y las obligaciones las repartimos entre los dos, pues se pasa bien, pues lo pasamos bien, ¿eh? Los dos más o menos lo mismo. Perquè no accepten l'envelliment, el pas del temps, tant les homes com les dones, tots dos. Mil remeis i intentes, doncs, quan ja comences a veure aquests símptomes, posar-hi algun remei. Els senyors veig que de vegades estan una mica com deixats. Han d'espavilar-se més, els senyors. Hay mujeres que lo llevan muy mal y hay otras que no. Entonces las que lo llevan muy mal no paran de hacerse cosas en la cara, pero las que lo llevan bien, pues dicen que la arruga es hermosa, ¿no? Pues ya está. Sí, sí, doncs ja està, la cosa queda clara, l'arruga és vella, però jo crec que l'important és ser conscients que és un període de la vida, que hem de ser conscients que ens anirem fent grans i portar-la el millor possible, això no, Antoni? Jo sí que crec que han dit coses molt interessants. Si vist que apuntaves. Sí, sí, no, perquè han dit coses molt interessants. Per exemple, hi havia una persona jove que ràpidament ha parlat de la imatge, de l'estètica de les arrugues, no? I, de fet, hi ha una corrent que es diu antienvelliment, que a nosaltres sempre ens ha sorprès molt, perquè nosaltres no lluitem per no envellir, lluitem per envellir bé. Entre altres coses, perquè no envellir no és possible. És a dir, envellir és un fet fisiològic, és un fet natural, que no podem evitar. El que sí que podem fer és aprendre a envellir millor i adaptar-nos als problemes o als reptes que ens planteja l'envelliment. Aleshores, bé, jo penso que és interessant aquest debat de per què hi ha persones que no se senten satisfets amb la seva imatge conforme va passant l'edat. De totes maneres, el problema aquest no és un problema només de l'envelliment. Hi ha gent que no està content amb la seva imatge al llarg de la vida. Sempre. És a dir, hi ha nens, hi ha joves, hi ha... No, vull dir, però vull dir que el problema d'estar content o d'estar satisfet o d'acceptar-te tu com vas seguint al llarg de la vida, és un fenomen que depassa l'envelliment. Ara bé, és una de les coses que passa amb les persones grans, que diguem-ne que pot ser que algunes els hi costi acceptar
que han canviat la seva imatge, que han canviat les seves possibilitats de fer coses en el món, que n'han aparegut d'altres, etc. Jo crec que això és molt interessant, no? Però en aquest punt que estàs, perdona, Antoni, que t'interrompeixi, és important que siguem conscients que envellirem, com dius tu, hem de tenir una bona qualitat de vida i hem d'aplicar una prevenció. Sí. Una prevenció de la millor manera, no? I aquest, això és una altra de les intervencions que m'agrada, perquè era la segona, que era una persona una mica més gran, a la distància no sé veure l'edat, però era una persona una mica més gran, que no parlava tant, diguem-ne, de l'envelliment amb edat, sinó que parlava de les dificultats que es troba amb una persona o algunes persones quan s'han fet grans. I això jo crec que és bastant significatiu, perquè hi ha enquestes que pregunten, per exemple, a les dones, no? Els diuen, i vostè quan creu que serà gran? Això ho preguntes a totes les dones, el resultat és, com tingui 70 anys, però si ho preguntes a la gent que té 65 anys en amunt, no diuen com tingui 70, i diu, això depèn. I de què depèn? Doncs depèn de que tinguis dificultats, de que tinguis problemes no resolts, de que tinguis malalties que no estan ben tractades, de que tinguis dependència o discapacitat, de que tinguis dificultats econòmiques. Clar, que llavors, el que fa realment, el que fa realment és això, sí, no l'edat en si. No, és que la bellesa com va estar la mort, no, la gent el que no vol és patir. Les infermedades mateix, si... Esclar, pots tindre les mans deformades, pots tindre que no camines bé, allò, però si con una pastilleta se t'alivia i pots anar, fantàstic. El malo és quan tenen pernines, com si fóssim, hem de dir, oi, és que està dit que... No, la tens tort, pots estar tort. Has d'assumir la teva bellesa, no? Sí, no, sí, les teves mancances. Les teves mancances que tens i anar lluitant amb elles. I anar trampejant amb elles. Tu, doctora, què en penses d'això que estem dient? No, hi ha un aspecte que és que l'edat te la posen els demés. Aquest és el primer, perquè un és un, i va fent. I mentre es troba bé, té una edat molt inferior a la que diu el carnet d'identitat. Clar. Si et trobes bé, si no et falta de res, diríem, si tens un entorn amigable, favorable. Ets jove molts més anys. Sí. Ets jove molts més anys, és així de senzill. Ara, en quan la salut no t'acompanya, o quan tens problemes més greus, o quan tu mateix doncs, tens problemes econòmics, això cau tot a sobre, és natural. Clar. I esclar, quan parlem de bellesa, moltes vegades només veiem l'aspecte dels que necessiten tenir gent que els cuidi, que tampoc es poden solucionar els problemes econòmics. Aquesta bellesa és molt trista, realment. Clar. Aquesta no hi voldria estar ningú. Ningú voldria estar-hi. Però el fer-se gran és un fenomen natural. És el que estem dient, és un fenomen natural, és biològic i a més és un tema social. És bonic i tot, eh? És bonic i tot, Carmen. És bonic i tot. Oi tant. Jo trobo que sí. Oi tant. Sí. Bueno, sobretot perquè si no arribes a gran vol dir que t'has quedat pel camí. Que t'has quedat pel camí, no? I per tant has perdut tot allò que hi ha des del dia que vas deixar de ser-hi fins a aquell moment. I per tant l'experiència d'haver viscut tot allò és positiu, no? Però el que estem dient, que és molt important, i la Carmen està dient, el tema de la salut és un factor molt important. És un tema és important perquè molta gent diu, oh, ja m'agradaria anar a l'excursió. Comences amb l'artritis. Ja, comences amb artritis, quan comences amb problemes. O sigui, estem d'acord que la salut potser és el primer punt a tenir en compte, que si tenim salut podem tenir doncs una qualitat de vida i un envelliment millor, no? Estem d'acord, Antoni, que ets del tema de la salut i que ets metge, oi? Que seria el primer. Sí. Un altre factor, que la Carmen segur que ens pot parlar molt bé, el tema dels diners, el tema econòmic, perquè malauradament, amb el tema de la viudetat, moltes persones, malauradament, els hi costa arribar a final de mes, Carmen. Ajuda molt, sèntims ajuden moltíssim, no? No cal dir-lo i d'allò, però no ho fa tot, eh? Jo he conegut gent, viudes, que nadaven en l'abundància i, com aquell que diu, eren les que pitjor ho portaven. Que m'entens? Perquè tot el dia estaven pensant, oh, és que jo, quan el meu home anava, és que jo... Escolta, deixa estar allà de jo. Pensa en els altres una mica. Pensa que n'hi ha molts que estan molt pitjor que tu. És el que he de procurar. I, sobretot, enriquir-te tu personalment. Sí, però el tema econòmic... També, alguna vegada hem parlat de les pensions. Aquest any s'ha pujat un 0,25%. Sí, sí, sí. Llavors, el tema de la vida ha pujat molt més. Sí, llavors, ja no dic fer grans luxes, però ja saps que... És arribar a final de mes. I, dignament, i quan a més. I quan un no té una malaltia encara costa més, perquè és el que diem. Si econòmicament estàs bé, te vas a una residència i allí, per lo menos, te dan cobijo i tot això. Però si no, és horrorós. Per això mateix el que hem de procurar és tots els que medianament estem bé, és acompanyar
en lo possible a aquestes persones, donar-les ànim, i mirar... Per això l'associació, l'associació que esteu vosaltres, que la segona part en parlarem, un dels objectius és animar a les persones que els falta... Nosaltres, el lema nostre és l'ajuda a la viuda, però a les mateixes viudes. Si econòmicament no podem, perquè no podem, però mirar, sobretot els principis de la viuditat, és aconsellar normalment, mirar per on poden, d'on poden accedir, o buscar les mitjans per poder-les animar. Abans estàvem parlant, la doctora, del tema de la salut. Com a radiòloga, la salut de la dona també queda afectada amb el tema de l'osteoporosi, potser és un dels efectes més importants. I el càncer. El càncer també, no? El càncer. Bueno, però càncers diferents, els homes també en tenen, però són diferents. Normalment, escolta, les dones, el càncer de mama, que és una cosa, ara se soluciona molt, no? Però és un trauma per les dones. Les dones que el pateixen, és un gran... I se'ls ve el món abaix, a moltes. Avui en dia està molt superat, no? Però encara... Quan una dona jove la diu un cadalló, és que n'hi ha que se desmoronen i necessiten molta ajuda. És de molt suport psicològic. Sí, el que passa que vull dir que amb això estem igualats, uns tenen més de mama, els altres tenen el de pulmó, més el de fetge, més altres. Vull dir, ens en repartim, les malalties greus ens les repartim. Us ho repartiu aquí. Sí, bastant equilibrat. Queda equilibrat la balança. Sí, tot i amb això, és veritat que amb el càncer de mama, que és més freqüent a la dona, hi ha hagut un gran esforç mundial, diríem-ne, en la detecció precoç, i és un dels càncers que actualment estan evolucionant millor perquè es detecten abans i perquè hi ha molts tractaments disponibles. Vull dir que ha sigut un gran repte, però és un dels reptes que estan sent més exitosos perquè ha disminuït molt la mortalitat. És a dir, que en aquest aspecte estem de sort. Estem de sort. En canvi, la prevenció del càncer de pulmó de l'home encara no ho tenim tan ben aclarit. Vull dir, que en aquest aspecte les dones, diríem-ne, estan més ben cuidades. Una mica més ben cuidades. Sí, però escolta, també ara amb les fumadores també hem de començar. No, les dones no haurien de fumar, no hem de fer les coses que fan malament els homes. Sí, perquè ara ens estem trobant, Antoni, ens estem trobant alguns casos, doncs que hi ha una sèrie de problemes relacionats amb el fumar, més amb la dona que amb l'home, no, Antoni? Abans estàvem parlant. Bé, el que passa és que la dona està canviant els seus rols, els seus hàbits de vida, i per tant està incorporant, malauradament, s'incorpora alguns hàbits de vida que abans eren de l'home i que eren dolents i que no els havia incorporat, i els està incorporant. Un d'ells és el tabac. Tot i que, jo ara no tinc dades precises, però tot i que en general, a Catalunya, el nombre de fumadors està baixant de manera important els últims anys. Dels homes. És a dir, no de tots, en general. El que passa és que, diguem-ne, conforme les campanyes contra el tabac han sigut més eficaces, resulta que la dona s'ha anat incorporant en el món dels fumadors. I això... Gent jove. Gent jove. I això, lògicament, tindrà un impacte negatiu quan d'aquí uns anys es vegin els resultats en salut. De totes maneres, com a mínim, aquí hi ha un element molt clau, i és que sabem la resposta. La resposta és no fumar. És a dir, tant de bo poguéssim tenir, diguem-ne, mesures preventives tan fàcils i tan eficaces com aquesta. Hi ha un altre aspecte, ja que surt aquí, l'alcohol. Les dones tenim més sensibilitat a l'alcohol. Amb la meitat de dosis ens és tòxic hepàtic. O sigui, la tolerància a l'alcohol de la dona és diferent del de l'home. És inferior i, per tant, diríem-ne, si un home podria arribar a beure's una ampolla de vi normalet al dia sense que es convertís en un cirròtic alcohòlic, la dona amb la meitat en té prou. I, per tant, hi ha diferències, evidentment, hi ha diferències hormonals, i, per tant, això, als 60 anys, que és quan has acumulat tota la vida, i quan comences a ser gran, dóna llum. Dóna llum tots aquests efectes de tota la vida. D'aquests tipus pesen. Ara anem a fer una petita pausa i parlem, però estem d'acord que l'envelliment és diferent amb la dona que amb l'home, amb el tema de la salut, amb el tema econòmic, amb el tema dels càncers i fins i tot el que estava comentant, el tema del tabac i el tema de l'alcohol. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present.
Avui estem parlant aquí a la Nit dels Savis el tema de l'envelliment en les dones i el públic que ens acompanya és l'Associació de Vídues d'aquí a Terrassa. Bona tarda a totes per venir. Avui són poques, però em sembla que fan molt bona cara i moltes coses ens diran. Senyora, vostè ens volia dir, explicar una miqueta les diferències que veu entre els Rosa. Homes i les dones. Rosa. Rosa, sí. Pues això, que fem, anem d'excursions, ajuntem les vídues. Un cop a cada tercer diumenge, quart diumenge sí. de mes, i ho passem molt bé. La Carme ens porta sempre... La presidenta, sí. sí. Mm. La presidenta ens porta sempre cada vegada que anem, ens porta una cosa o altra i ho passem molt bé. I de fer excursions, sí. Fem sí. moltes activitats. Aquesta sí. senyora també em volia dir el seu nom, senyora. Passa-li el micro. Jo em dic Mercè. Sí. Vaig quedar vídua i vaig tenir molt recolzament al trobar aquesta associació perquè hi ha unes senyores molt maques i sobretot la presidenta, la Carmen, que estem molt contentes. I bueno, i fem moltes activitats perquè no ens deixem, les dones no ens deixem. Els homes sí? Jo crec que sí, perquè jo vaig amb un casal sí. i veig que les dones són molt més actives i més bé que els homes. Tenen més empenta? Sí, més empenta. I per què deu ser que als homes li falta aquesta empenta? No ho sé. Mm. Nosaltres participem molt de tot. Jo vaig a gimnàs 2 dies a la setmana, vaig a conferències, bueno, a oïda, i vull dir que ens busquem la vida d'una altra la manera. La vida. Sí. L'important és aquest envelliment actiu, que estigueu actives, que participeu. Sí. I passem el micro cap allà. Vinga, sí. aquella senyora, quina activitat fa vostè? El seu nom? Jo, Dolors. La Dolors. La Dolors què fa? Jo també vaig amb la Carme, que també estic molt contenta, perquè el passes bé, i després vaig amb un casal d'avis, allà al sí. cementiri, que també faig moltes coses, faig treballs manuals, vaig a cantar, que m'agrada molt. T'agrada cantar? Sí, m'agrada molt. Ostres, si haguéssim vingut, haguéssim preparat una cançó. No, sola no. Ah, sola no, bueno, perquè té una colla aquí, eh? Sí, sola no. Molt I bé. Vaig jo i la companya d'allà baix. Sí. I després també vaig a treballs manuals, vaig a cantar, vaig a gimnàstica, faig moltes coses, la sort en tinc, els fills m'ajuden molt, i això que diuen dels homes, avui el dia els homes s'espavilen una mica més, eh? Una mica més. Perquè jo, pels meus fills, jo parlo pels meus fills. Els meus fills, quan estaven a casa, no feien res. I ara s'han espavilat. I ara veig que fan moltes coses que no feien a casa meva. Però això és bo, oi? Jo, per mi, sí. Clar. Perquè si treballen tots dos, jo trobo que s'han d'ajudar. S'han d'ajudar una a l'altra. Però abans jo, el meu home, no m'ajudava, veu? Era molt bo, tot el que vulgui. Eren altres èpoques, oi? Era una altra època. Però jo veig que els meus fills fan més ells que la poder les dones, veu el que li dic. Clar. Abans quan hem anat al carrer, hi ha hagut una senyora que ha dit que l'arruga és vella. Què en pensen de l'arruga? És vella, no és vella? O com costa portar-la? Passi el micro cap aquí, passem el micro, aviam. Vinga, tira cap allà, diu la senyora. Aquí. Sí, jo trobo que ens hem d'adaptar a el que és. Vull dir que cap complexa de res i envellir és vell. Envellir és vell, sí. Dóna-li un moment a mi. Dóna-li un moment, sí. Sí. El més important per mi és la salut. Ara. Trobar-te bé. L'arruga i no arruga, això és el de menys. S'arreglem tot el que podem, però les arrugues és poder caminar, trobar-te bé i poder ajudar els fills també i els nets, és el més important per mi. Molt bé, molt bé. Alguna pregunta més? Volen dir alguna cosa? Sí, per aquí? No, tu no. Vinga, aquesta senyora, m'ha dit que canta vostè també, eh? Jo també canto. Què canta? Canta la Parrala o què canta? Em dic Anna sí. i també vaig aquí al cementiri vell, al casal. Faig gimnàsia dos això, cops. Això, el nom d'hi vaig al cementiri vell no queda massa bé, eh? No, al centre. Una mica, al centre dels avis. Vale, millor, m'agrada més això que anar sí, al cementiri vell, exacte, eh? Exacte, perquè això ve de molts anys. Ja vindrà, que vagin passant. Molt sí. bé. Sí. Doncs vaig dos cops a la setmana a gimnàsia, desvora ens cantem a la coral, i vaig a català, a aprendre més bé. I després tot el que puc. Cuido els nets, faig el dinar de tots. Carai. I, bueno... Però vostè és feliç fent totes aquestes activitats, jo oi? Jo sí, perquè si no tingués totes aquestes activitats, cauria en una depressió tremenda. Doncs pues no. Faci... Perquè em falta sembla vida. Que el dia que no tinc res que fer, ja em busco coses per fer, clar. Perquè no puc estar parada. Sí, sí, sí. Pues queda clar que ens hem de moure, que hem d'estar actius, i ja hem vist que és veritat, eh? La taula, ara ens acaben de reafirmar que la dona és molt més activa, que la dona és molt més social. Per què creieu que és això? La dona tota la vida ha estat activa, no? La dona tota la vida ha estat cuidant el marit, cuidant la família, cuidant els nets,
Jo crec que ja ho porta, no, això? Com ho veuries, doctora? No, no t'ho sé dir des del punt de vista psiquiàtric ni... Sí, però personal... Personalment jo veig que hi ha molta solidaritat entre les dones, també. Vull dir, l'exemple d'aquesta associació, sí, no sé si hi ha una associació de vidus, però de vidues hi és, no? Vull dir, que hi ha molta empatia d'ajudar-se i de fer, sí. I potser sí que és antic. Del fet de que, bueno, doncs això... D'ajudar-se, no? D'ajudar-se, no? Dels fills, tu me'l portes, jo te'l porto, aquestes coses. El fet és que hi ha molta... Les dones són actives. I en els clubs de lectura la majoria són dones. Són actives que les del públic ara no callen, estan engrescades, eh? Ja va bé que xerrin, ja. Que en els clubs de lectura la majoria hi ha dones. Moltes activitats, hi ha dones, trobes dones. I els homes... Bueno, no ho sé, deuen estar a casa mirant l'ordinador. Antoni, jo em sembla que tu no seràs d'aquests homes, eh? Jo que no. Em sembla que... Jo no ho sé com aquest seré. Punt, em sembla que no aniràs per aquí, perquè ets una persona activa i qui ho té del néixer no ho deixa, em sembla, eh? Bé, jo no ho sé com jo seré, però el que sí veig és que també hi ha una diferència molt gran de comportament entre els homes i les dones. I això segurament deu ser com amb tot... Deu ser una barreja d'elements, diguem-ne, genètics, constitucionals, amb molta cultura, molt element cultural pel mig, molta història de vida, i aleshores al final surt el que surt. Clar. Aleshores, nosaltres som fruits de tota la història de la nostra vida i una mica de la genètica que tenim. Aleshores, no sé, desconec, perquè no ho he estudiat mai, si hi ha algun element constitucional que faci que les dones tinguin aquesta capacitat de sortir, de relacionar-se, de participar, però és una realitat. Clar. O sigui, quan anem en els actes en els que hi van gent gran, en els que hi van persones grans, majoritàriament són dones. No vol dir que no hi hagin homes, però majoritàriament. Són dones. I tinguent en compte, que aquest és un element que encara no hem posat sobre la taula, però que quan anem a mirar malalties cròniques i anem a mirar problemes de dificultats en la vida diària, en tenen més les dones que els homes, encara que viuen molts més anys, però els últims anys de la vida les dones tenen més dificultats. Però saben portar-ho millor. Però en canvi ho saben portar millor i no els limita menys a sortir a fer les coses de la vida quotidiana. Sí, sí, sí. I bé, això deu tenir molt de cultura. No? Sí. La paraula és resilient, oi? Resilient. El que passa és que estem parlant ara d'un punt que és molt bo, que és l'envelliment actiu, estar participatiu, que les dones aguantin més, però malauradament també hi ha un sector de persones en general, de gent gran, i també dintre del sector de les dones, que pateixen la soledat. I en el dia d'avui doncs hi ha moltes persones, i segur que la Carmen com a presidenta sap dones que estan patint la soledat, i a més, afegida a una pobresa energètica, també. És el més gran de tot, eh? Perquè, esclar, és el que diem, sempre passa el mateix. No direm que els cèntims, els diners, facin d'allò, facin felicitat a ningú, perquè és una veritat, no? Però ajuden. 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 I llavors, el pitjor de tot és això, que a l'edat, grans, com a petits, perquè també hi ha gent jove que estan aislats, que se'n consumeixen ells mateixos per dintre, no saben expressar-se. Sí. I el millor de tot és... La societat és molt dolenta. Però sobretot hi ha un sector de senyores que arriben a una edat, cada vegada són més grans, que viuen la vellesa soles a casa. Això és dur, després de treballar tant temps. És molt dur, molt. D'aixecar tota una vida i vides. N'hi ha algunes que sí, però normalment n'hi ha algú que va visitar-les, però és molt dolent, eh? És molt dolent. Si se t'ha acabat ja la família massa propera i les amistats i tot això, és una cosa que és... Nosaltres des d'aquí, com som positius, Carmen, si algú ens sent, que vagin a l'associació que teniu vosaltres, que cantareu, ballareu, anireu d'excursió i sereu molt, molt actius. Un altre factor també, doctora, que és important, el tema de la menopausa. Que això sí que és una cosa que només és de dones, que els homes no passen. Aquí hi ha un canvi hormonal. Hi ha un canvi hormonal important, que té una repercussió física, que normalment es guanya pes i que és el primer que veus, no?, que se't desregula el colesterol, que se't desregula coses que mai se t'havien desregulat. És a dir, hi ha un temps d'adaptació, que està més insomni, que es tendeix a la depressió, hi ha una sèrie de coses que és un fet, no? I que cadascú enfoca com enfoca. I aquí això també li representa un gran estrès i necessita ajuda mèdica i necessita tractaments. Hi ha qui ho veu com a més natural i va acceptant des de les sufocacions fins a la mica de l'insomni, dient que és el que toca ara, i
i s'entreté, diríem-li, amb la vida mateixa i no pensant en aquest fet. I van trampejant, no? I, sí, perquè és així. I llavors hi ha gent que de la menopàusia doncs, en fa el gran malaltia, en fa una malaltia, i aquí de la menopàusia en fa una cosa fisiològica que cal acceptar i veure com un s'hi adapta, i ja està. El més important, en tot, és que ens puguem adaptar a les situacions que vivim sempre, però sobretot, i l'Antoni estarà d'acord, el tema de l'envelliment actiu, perquè la Fundació promoveu l'envelliment actiu i teniu una sèrie de programes perquè la gent estigui activa. No? Sí, de fet, és a dir, aquí hi ha hagut un canvi de preocupació, jo diria, en els últims 20 anys. Durant el segle passat, diguem-ne, els països desenvolupats, que això no ho tenim de vegades massa en compte, que estem, som uns privilegiats, sí, perquè hi ha moltes parts del món que no tenen la sort de poder arribar a fer-se grans. Però en els països desenvolupats, el segle passat va ser un segle, diguem-ne, de lluita per la longevitat. Va ser un segle en el que la gent va lluitar per viure més temps. I aquest segle ja no es caracteritza tant per lluitar per viure molt més, sinó que s'està caracteritzant des d'aquest punt de vista per viure millor. I fins i tot els organismes públics, la Unió Europea, l'Organització Mundial de la Salut, els diferents governs, estan plantejant objectius que ja no són viure més, sinó que són augmentar 2 anys, per exemple, l'esperança de vida en bona salut. I això és, per exemple, un objectiu de la Unió Europea. Diu, el 2020 voldríem augmentar en 2 anys l'esperança de vida en bona salut. I és en aquest marc d'intentar millorar la manera com vivim els últims anys de la nostra vida, viure el millor, és en aquest marc en el que ja fa molts anys que l'OMS va proposar una manera, o va proposar una paraula, una frase, que és la d'envelliment actiu. De fet, la va proposar, curiosament, per intentar superar el que en aquell moment es feia servir, que era el tema de la salut d'una manera quasi exclusiva. I llavors va dir, no, la salut no és suficient. Ampliem. Hem de tenir en compte la participació de les persones a la societat, tant els homes com les dones, i hem de tenir en compte la seguretat, que la seguretat és una cosa molt àmplia, que vol dir tenir una pensió a final de mes per poder, per poder tenir la calefacció quan fa fred, o per poder menjar, vol dir si necessito un servei sanitari accedir-hi, si necessito un servei social accedir-hi, etcètera, no? I aleshores d'aquest concepte em va anomenar envelliment actiu. Algunes vegades això ara ho reduïm i interpretem que envelliment actiu només vol dir moure'ns i fer coses, fer activitats. Sí. I fer activitats és una manera d'aconseguir... És un dels punts. És un dels punts. Però l'envelliment actiu vol dir això. Llavors, en aquest moment, diguem-ne, hi ha molta gent intentant fer coses. I la Fundació, els ajuntaments, les associacions, la Diputació, els casals, els centres cívics, els casinos, els ateneus, els amics de la gent gran, que per cert ens fiquen al patronat i lluiten molt contra la soledat. És a dir, doncs, tothom està amb aquesta visió de dir, sigui pel terreny, per la via de la participació, d'afavorir, d'estimular la participació, sigui per la via de fer totes aquelles activitats preventives que avui sabem que són eficaces també, fins i tot a edats molt avançades, per mantenir la salut durant més temps, sigui per la via de la lluita més social, més política, no d'aconseguir millors condicions amb les pensions, etcètera, etcètera. Tot això forma part d'envelliment actiu. A la Fundació esteu treballant. Bé, nosaltres vam començar més en el terreny de la recerca epidemiològica i de la recerca clínica dels problemes de la gent gran, des del món de la geriatria, no? Això ho hem continuat, no ho hem deixat, però ara hem obert tota una línia en la que intentem, doncs, això, arribar anant als casals, anar als centres cívics i organitzar programes d'intervenció, programes de tractament que incloguin tots aquests elements, aquests factors, que has comentat, no? I intentar que més s'allarguin en el temps, que aquesta és una de les dificultats que, si tenim temps, en podem parlar, que un dels problemes que tenim és que quan fem activitats preventives amb les persones grans, és molt important, no n'hi ha prou en fer-les durant 3 mesos. I aquesta és la gran dificultat. Ha d'haver una continuïtat. Hi ha d'haver una continuïtat. I, per tant, per exemple, l'exercici físic o l'alimentació saludable és eficaç fins i tot a edat molt avançades, però ha de ser amb constància. Ha d'haver una constància. I aquesta és una de les dificultats. En aquest sentit, les associacions, els casals o d'això, juguen un paper fonamental. Fonamental. Abans estaves dient el tema del 2020, i jo me'n vaig a una estadística del 2021 que diu que la població major de 80 anys haurà augmentat un 34% respecte a nivells del 2008. O sigui, si ens donen aquestes dades, anem-nos preparant.
Anem-nos preparant, fem aquesta prevenció amb l'envelliment actiu, tot això que ens estàs dient. I un altre punt que també la Carmen em volia parlar és el tema de les residències, que també és important parlar del tema de les residències. Carmen, què en pensem des de l'Associació de Vídues de Terrassa? Les residències, la persona que està sola, la viuda que està sola, també com l'home, que m'entens, esclar, llega un moment que si en el seu entorn no tiene qui le donen una mica de cobijo i de d'allò, per les seves necessitats pròpies i d'allò, doncs clar, se ve obligat a dependre d'unes altres persones. I és clar, estaria estupendament que quan tinguessis de temps poguessis tindre un lloc on anar. I les residències avui en dia són molt escasses, perquè són les que a l'abast, a la base econòmica de les persones, estan moltes vegades completament plenes. O sigui, el problema és que estaria bé que hi hagi més residències, el problema que potser n'hi ha poques... No. Més residències econòmiques. Econòmiques, residències econòmiques. Sí, perquè de les altres sí que n'hi ha. O sigui, si vols anar a una residència, trobes, però esclar, no pots atendre amb elles. Una mica prohibitiu, és un tema econòmic. Jo aquests dies he estat mirant una mica per una altra qüestió, no? Sí. I des de 100 euros al dia, que m'han dit algunes, altres 75, i esclar, és impossible, la persona no pot, o sigui, una viuda no pot... Clar, això que està comentant, potser hi ha moltes dones, i ho parleu dintre del vostre col·lectiu, que és una preocupació. Què em passarà el dia de demà? On aniré? Què faré? Qui em cuidarà? No, però escolta'm, sí que se parla, però no et pensis que tant. Clar, perquè vosaltres sou molt distretes i feu molta activitat, però segur que hi ha algun altre col·lectiu que sí. I a més, normalment tenim fills i d'allò, i estem bastant arropades. N'hi ha alguna que d'allò, però tampoc, de moment no es troben soles. Ara per ara no. Antoni, jo suposo que des de la Fundació potser heu detectat el tema de les residències, com ho viviu, com és difícil. És un tema complex per tocar en poca estona, però diguem que en aquest moment tot el que n'entenem per cures o atencions de llarga durada, la principal preocupació i el principal dèficit que tenim a casa nostra encara és l'atenció domiciliària. Perquè totes les enquestes, totes les que es fan amb gent gran o amb gent jove, quan se'ls pregunta vostè quan sigui gran on te voldrà viure, tothom diu a casa. A casa és la primera opció. I per tant, en aquest moment la primera preocupació és veure com som capaços d'incrementar els serveis a domicili perquè les persones puguin estar més temps a casa amb una bona atenció. A partir d'aquí, lògicament, hi ha grups més vulnerables. Les persones que viuen soles són més vulnerables perquè amb graus de dependència més petits tenen més dificultats per estar a casa que una altra persona que té companyia. Per tant, hi ha grups de diferents de vulnerabilitat, però aquesta és la primera preocupació. La segona preocupació és, si no pots estar a casa, quin és l'entorn millor per poder estar. I aquí els debats ja no són només, diguem-ne, nacionals, sinó que ja són internacionals. Quina és la tendència actual? La tendència actual és dir, si no puc estar a casa, que estigui el més semblant com a casa. I això no és fàcil perquè per estar en un lloc el més semblant com a casa, si quan hi arribes ja tens dificultats de salut, dificultats de maneig perquè tens discapacitat, vol dir que aquell lloc, sigui com en diguem, ha de tenir un tipus de serveis que permetin cobrir-te tot això. En Europa, diguem-ne, baixant del nord cap al sud, la tendència és pisos amb serveis, és a dir, casa, després de casa pisos amb serveis i després un perfil de residència que està constituït per unitats de convivència més petites que recorden una mica més l'estructura... Hauríem d'anar cap aquí, no? Aquest és el futur. O sigui, jo que penso, parlant del futur, això està bé que ho diguis, Antoni, perquè la primera opció és a casa, cadascú vol estar a casa seva, adaptar-se a casa seva amb la millor qualitat de vida. Quan arriba un moment, hi ha un moment que potser no podem estar a casa per una sèrie de problemàtiques, que moltes d'aquestes venen donades per la salut, que estiguem en un lloc el més obvi possible, que estiguem més còmodes per la nostra persona. Potser són aquests pisos, que estiguin pisos, instal·lacions, com ho vulguem dir, que tinguin aquests cervells, que ens sentim com a casa, encara que no sigui casa. Però ara que estem parlant ja cap al final, vosaltres com veieu el futur? El futur de l'envelliment? El futur de l'envelliment amb la dona? Cap on anem? Perquè estem dient unes dades que cada vegada hi haurà més gent gran, que cada vegada hi haurà més dones grans. Per sort, les dones són molt actives, com estem dient. Com ho veieu, el futur de les dones? Com ho veus, doctora? El tema d'ara endavant, Jo, des que vaig sentir la Christine Lagarde dir el que va dir del Fons Monetari Internacional, penso que estem malament.
Vull dir, sembla que això de ser vell sigui una malaltia i no pot ser. És el contrari. Vull dir, la societat nostra és... penso que té moltes mancances i una d'elles és aquesta. Vull dir, ara cada vegada, és que cada vegada la gent es fa més gran i necessita més d'això i costarà més diners. Perdona, hi he treballat molts anys i he constituït una societat i té dret a ser cuidada. Clar. Però això ho haurem de defensar, eh? Ho haurem de defensar perquè els que tenen els diners no estan disposats a invertir-los en això. Jo suposo que també de vegades aquí han vingut algunes vegades el tema de les llavioflautes, doncs que venen a reivindicar el tema de les pensions, el tema de la salut, el tema de l'educació. Mm. Per sort, la gent gran arriba a una certa edat que encara té aquesta força, encara té per reivindicar, i per sort encara hi haurà, com aquí diu, un temps de lluita per reivindicar els teus drets. No és una altra cosa que els teus drets i les teves condicions. No sé, Antoni, Carmen, com ho veieu d'ara endavant, Carmen, el tema del futur de la dona? Jo, escolta'm, jo trobo que no és un problema, és un problema social, un problema social i entre la societat ha que arreglar-lo. Però, esclar, cada vegada són, és allò que dèiem abans, cada vegada hi ha menys criatures i gent més gran. I, esclar, això no podem arreglar la gent gran, ho té d'arreglar la joventut. Antoni. Jo sóc un optimista empedernit. Sí? És a dir, jo crec que anirem a millor. Sí, és clar que sí. És a dir, jo ja dic que ens tenim d'alegrar de fer-nos grans. Anirem a millor no vol dir que no ens ho haguem de currar, és a dir, no vol dir que no haguem de treballar per assolir-ho. Sí, sí. Però si nosaltres mirem els últims 100 anys, no hem parat d'anar millor. Sí, és a dir, no parem de dir que estem malament, sempre, però quan nosaltres mirem enrere, sempre hem anat a millor. Sí, però aleshores... Per tant, no vull negar els reptes. Jo m'agrada parlar de reptes més que de problemes. És a dir, quan una cosa és així, és a dir, si la nostra societat envelleix, no és un problema, això és un èxit de la nostra societat. És a dir, en els primers, diguem-ne, primera part d'aquest segle, hi ha dos grans fenòmens socials que han, diguem-ne, canviat la fisonomia d'aquest país. Un és l'envelliment i l'altre és la immigració. La immigració no l'esperàvem. I està canviant el país, 1,5 milió de persones, sí. Etcètera, no? Bé, i l'envelliment sabíem que hi era i anàvem vinguent des de fa molts anys. I ara hi som, tenim un percentatge de gent gran i això és un èxit absolut de la nostra societat. Hem passat amb 100 anys de viure una esperança, de tenir una esperança de 35-40 anys a 82 les dones. Per tant, això és un gran èxit de la societat. Ara bé, aquest èxit de la societat comporta uns reptes, que vol dir que les ciutats els hem de canviar, que el sistema sanitari l'hem de canviar, que el sistema social l'hem de modificar, que hem d'entendre el tema de les pensions. I això vol dir que el país ha de fer uns esforços molt grans per fer això. Vinga, doncs, Antoni, jo crec que hem d'acabar el programa d'aquesta manera, ser objectius, pensant en les pensions, pensant que hi ha moltes coses que hem de canviar, i gràcies per venir. La setmana que ve, molt més. Parlarem de com cuidar el cuidador, perquè hi ha persones que cuiden a persones que ho necessiten i també els hem de tenir en compte. Si voleu vindre aquí en públic, ja ho sabeu, al 93 788 33 33 i per les xarxes socials. Recordeu, la nit dels savis, tots els divendres, estarem amb vosaltres. Moltes gràcies. No és el mateix envellir si ets dona que si ets home. Però tant siguis home o dona, el que és fonamental no és viure més anys, sinó com viure'ls.